Ei, bojos i boges! Avui us explicaré un petit truc que em vaig inventar per millorar la meva pronunciació en anglès. Us explico com em vaig adonar del problema, com se'm va acudir una possible solució i la solució en si. Com sé que sou gent ocupada amb poc temps i menys paciència, he posat capítols en el vídeo pels que vulguin anar directament al truquillo, o més aviat a l'exercici. Tan sols aneu en compte que no us doni un infart. En la meva primera visita als Estats Units me'n vaig adonar bastant aviat que una de les principals diferències entre el castellà i l'anglès a l'hora de pronunciar era sobretot les vocals. To be or not to be. Vocalitzar en castellà és relativament senzill. Hi ha 5 fonemes vocàlics, A, E, I, O, U, que es corresponen a 5 grafemes o lletres, A, E, I, O, U. Dic relativament perquè per un estranger, especialment si és angloparlant, segurament no li ha de semblar tan senzill. Encara recordo els problemes que tenia el meu amic Scott per distingir entre cajones i cojones o pollo i polla. Circumstància aquesta que, com us podeu imaginar, donava peu a situacions bastant còmiques. Val a dir que aquí els catalans tenim un petit avantatge, ja que el català té 7 vocals o fins i tot 8 al català de ses illes. Però i l'anglès? Amic, aquí la cosa es complica, perquè l'anglès, si bé té 5 grafemes vocàlics, igual que l'espanyol o el català, aquests grafemes es corresponen aproximadament amb 20 fonemes, és a dir, 20 sons diferents per les mateixes 5 lletres, 3 vegades més. Quin és el problema? Doncs que això fa que la teva boca hagi de fer coses molt rares que no està acostumada a fer. Coses que s'aprenen i automatitzen de jove, com caminar, anar amb bici o canviar les marxes del cotxe quan conduïm, i que de gran costa molt aprendre i automatitzar. I jo era allà, intentant fer tombarelles amb els meus músculs maxilofacials per aconseguir que m'entenguessin, com explico en aquest altre vídeo que deixo per aquí. Durant els meus anys d'atleta i d'entrenador d'atletisme, vaig aprendre que l'estereotip dinàmic motriu o memòria muscular, que és l'anglicisme que es fa servir ara, no només és importantíssim per automatitzar moviments complexos, sinó que rectificar un moviment erroni requereix molt de treball extra. Mai us heu fixat que hi ha gent que fa servir el teclat amb 2 dits? I després de molts anys arriba fins i tot a fer-ho a velocitats sorprenents. Sorprenents per fer servir només 2 dits, però mai arribaran a aconseguir la velocitat d'una persona que fa servir tots els dits. Aquest principi és vàlid també en molts altres camps, a part de l'esport, la música, els jocs, la feina, etc. Una estratègia habitual en el món de l'esport és dividir un moviment complex en una sèrie de moviments més senzills i automatitzar-ho mitjançant repetició. També vaig comprovar que el problema de la pronunciació incorrecta de les vocals s'incrementa en llegir un text anglès en veu alta. Així que se'm va acudir una petita estratagema. Què passa si pronuncies l'anglès com si no tingués vocals, només consonants? Doncs vaig comprovar que el resultat sovint és més semblant a com ho pronuncien els nadius que com ho pronunciem nosaltres. Així que vaig decidir convertir-ho en un exercici com els que fèiem en atletisme per millorar la tècnica de carrera, de llançaments o de salts.
Utilitzarem com a exemple un graciós embarrossament que diu How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Quanta fusta podria tallar una marmota si una marmota pogués tallar fusta? I aquesta seria la seva transcripció fonètica. Malauradament, això és més difícil de llegir encara, així que tornarem als grafemes clàssics llatins. Sense respectar les normes de pronunciació anglesa, en diríem una cosa així, més o menys, que és com ho pronunciaria la meva mare, per exemple. How much bot would a bot chuck chuck if a bot chuck could chuck bot? Si intentéssim respectar les normes de pronunciació angleses, però volguéssim mantenir una lògica de pronunciació d'aquí, diríem quelcom semblant a això. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? I ara intentarem pronunciar-ho amb l'exercici aquest que em vaig inventar de treure les vocals. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Fixeu-vos que ja no podem obrir tant la boca, és a dir, ja no vocalitzem tant. Ara repetim-ho intentant introduir una miqueta les vocals. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Això ja s'assembla molt més a la pronunciació correcta. I finalment anem a pronunciar-ho com s'ha de pronunciar. Bé, almenys com ho pronuncio jo, que crec que s'assembla bastant a la pronunciació estàndard. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? La finalitat d'aquest exercici no és tant obtenir una pronunciació perfecta, sinó intentar eliminar l'automatisme pel qual llegim i pronunciem l'anglès d'una manera, sento haver de dir-ho, atroç. Espero que aquest vídeo t'ajudi a millorar la teva pronunciació en anglès. I recorda, com diuen ells, practice makes perfect. La pràctica fa la perfecció. Si creus que aquest vídeo t'ha estat d'utilitat, comparteix-ho. Subscriu-te al canal i dona-li a la campaneta pels propers vídeos. No tots els vídeos que faig són d'anglès, però tinc una llista de reproducció que és només d'anglès si això és l'únic que t'interessa. Així mateix et suggereixo que et subscriguis al meu canal exclusivament en anglès. Si tens dificultats per entendre-ho, t'aconsello que ho vegis amb subtítols en anglès. Fins que ens ho durem. Smell you later!